Bé, sí que és cert que el dilluns, l'inici va ser una mica costós, perquè jo crec que encara teníem en ment una mica el partit, que va ser una llàstima, però en pic van començar a entrenar, jo crec que la dinàmica d'entrenaments ha sigut molt bona. Hem entrenat molt bé i estem en una dinàmica totalment de creixement. A poc anem sumant efectius i això es va notant. Bé, està en una situació molt semblant a la nostra, tenen jugadors molt experimentats en aquest tipus de competicions. Crec que estan competint molt bé els partits, al final són petits detalls, però crec que serà un partit molt físic. Ells són un equip molt físic i haurem d'igualar aquest nivell si volem tindre les nostres opcions. Bé, és cert que ja comencem a portar una certa càrrega d'entrenaments, van sortint molèsties, òbviament, i hi ha jugadors que estan competint i entrenant amb molèsties, però això serà la tònica de tot l'any. Esperem que aquestes molèsties no vagin a més, que no siguin lesions i que ens freni una mica aquest progrés que estem portant.